Ja s'ha presentat la programació d'arts escèniques pel primer semestre de 2019 i avui a l'entrevista de l'informatiu volem centrar-nos en les propostes de teatre i per això ens acompanya la tècnica de cultura de l'Ajuntament, l'Ingrid Calpe. Bona tarda. Bona tarda. Doncs parlem d'aquestes propostes de teatre. A la presentació vau comentar que s'apostava per teatre professional i que les propostes més locals serien pel segon semestre, però obre la temporada, diguéssim, a Cor de Teatre Jove. Sí. A finals de gener, l'últim cap de setmana de gener, reposen un muntatge que ja havien estrenat a la primavera passada, que és Romeu i Julieta. Cor de Teatre Jove va fer com la primera aposta més professionalitzada a la factoria, amb direcció d'en Joan Gómez i la direcció musical del David Costa, i com que s'ha quedat molta gent sense veure-la, l'hem volgut tornar a reposar i és una manera d'obrir temporada amb Cor de Teatre Jove. Sí, sí. I entre les propostes destaca que per primera vegada actua a Banyoles Joan Pera. Sí, sí, sí. Obrim, com sabeu, normalment intentem com que treballem amb els dos equipaments i diferenciem força la programació. En el teatre fem muntatges de més gran format i muntatges molt més amens per tot tipus de públics. A la factoria portem muntatges més petits i més avantguardistes, més de públic molt més seccionat, com si diguéssim. Al teatre obrim amb Joan Pera. No ha vingut mai a Banyoles i teníem moltes ganes de poder-lo portar. I hem trobat l'oportunitat ara que està fent un monòleg. A més és un homenatge a Joan Capri, per tant són dos grans de l'escena catalana, dos humoristes de l'escena catalana dels últims 50 anys i teníem moltes ganes de portar-lo, sí, sí. I un altre banyolí també és Roger Coma, no? Sí. Que porta una comèdia. Una comèdia, sí. Ja el vam tenir aquí la temporada passada amb l'Electa, amb en Ramon Madaula, i ara el portarem el mes d'abril amb una producció que encara no s'ha estrenat, s'estrenarà a Barcelona aquest hivern, i es diu Lapònia. També és una comèdia de situació, són dues parelles que viatgen a Finlàndia, i bé, es troben tot el conflicte de com educar els fills, com eduquen els fills allà, i com els eduquem nosaltres, tot en clau de comèdia. La veritat és que jo he llegit el text i és molt divertit, i bé, tenim l'actor banyolí que pot tornar a casa i ens fa feliços. I el mes de març, també al Teatre Municipal, portem els Illana, que com saps... Que ja són clàssics de la programació. Són uns assidus de Banyoles. Aquesta companyia de Madrid ja fa molts anys que totes les produccions que ells porten doncs, ens agrada portar-los perquè tenen un públic fidel que sempre els acompanya. I aquesta vegada la proposta és més que teatre gestual només. Han fet una producció amb una companyia que es diuen The Primitals i aquesta companyia canten a capella. Són uns actors que són molt, molt bèsties a nivell de cant coral. I han demanat la direcció d'Illana, que fan teatre gestual molt irreverent i divertidíssim, i la veritat és que el muntatge és molt, molt divertit. Va sobre una tribu indígena, però bueno, que els hi passa de tot, i teníem moltes ganes de que tornessin a Banyoles. Sí, sí. I uns altres que repeteixen a Banyoles també són Parking Shakespeare. Sí, en aquest cas ja és a la factoria. A la factoria també presentem tres muntatges, que també els distribuïm entre febrer, març i abril. Els Parking Shakespeare estaran a l'abril, estaran a l'últim mes de programació i també són uns assidus de Banyoles, també ens agrada molt els muntatges que porten. Ells el que fan és que adapten les comèdies de l'autor i aquest any han adaptat l'última que els hi quedava per fer, de les 10 que té, les millors comèdies que té Shakespeare. I tenien moltes ganes, ja que serà l'últim any que faran el treball. El muntatge es diu Tot va bé si acaba bé, i està molt bé veure'ls perquè fan una adaptació molt sui generis del text de Shakespeare, no agafen el text clàssic. El públic que ja ha vingut a veure'ls més vegades sap que no es trobarà una distribució de sala amb una grada a l'ús, sinó que els actors estan entremig d'ells, que sempre fan un muntatge molt contemporani i per tant bueno, t'acosten al clàssic però d'una manera molt més amena i els actors són molt bons, són molt bons. Llavors, el mes de febrer, per obrir la programació professional a la factoria, portem un muntatge que estem molt contents de poder-lo portar. En aquest cas, no és una comèdia, ens anem completament de línia de gènere. És un
un espectacle que és d'un caire més seriós, més reflexiu, que et fa pensar. Es diu Només una vegada. Està escrit per la Marta Butxaca, que és una dramaturga jove, però que ja és una dramaturga consolidada a l'escena catalana. I es va estrenar en El Grec d'aquest estiu passat i es va poder fer temporada al Teatre Nacional a la Sala Petita. Els actors estan en estat de gràcia, són grans actors, i el tema és una mica controvertit, és una mica delicat, perquè tracta el tema de la possible violència de gènere dintre d'una parella que fa temps que està junta i com gestionen aquest conflicte a la parella, i apareix una tercera persona que serà una psicòloga que els acompanyarà. No? Ells estan molt bé i el tema que tracta, doncs, jo crec que també és interessant de que es pugui veure escena. No? I el mes de març també portem una comèdia. Com ja vaig comentar a la roda de premsa, aquest espectacle ja es va programar a Porqueres l'any passat, i teníem moltes ganes nosaltres també de portar-lo, malgrat l'hem tingut al costat de casa, i vam trucar al centre cívic en Engalda i li vaig dir: tinc moltes ganes de tornar-lo a portar perquè sé que hi ha molta gent de Banyoles que tindria moltes ganes de veure. És un espectacle que es diu Les dones sàvies. Es va estrenar al Maldà, de fet és una producció d'ells, i amb direcció de l'Enric Cambrai, que també fa d'actor, i el Ricard Ferrer. És una comèdia divertidíssima, que en un principi va sobre un text de Molière, per tant un text clàssic, però són dos actors que s'enfronten a com s'interpreta un text clàssic de Molière i tots els entrebancs i problemes que viuen a l'hora de treballar el text. I bé, és molt divertit. Va rebre el Premi BBVA a la millor interpretació, va estar nominat també a molts altres premis perquè realment val la pena, i ha fet més de 50 actuacions arreu de Catalunya perquè tots els programadors l'han trobat molt, molt divertida. Per tant, és un primer semestre d'obres molt còmiques, sí, no? Molt, sí, molt la veritat és que ens sí. Moltes vegades tampoc ho tries tu, sinó el que hi ha al mercat, les ofertes que trobes. Intentem portar programació variada, de qualitat sobretot, i després si hi ha més comèdia o més tragicomèdia o més drama, ja tampoc ho valorem tant, no? Sinó que siguin muntatges que siguin de qualitat. Sí, sí. I ja per acabar, parlem una mica de la programació familiar, sí. Que també hi ha diverses propostes, hi ha alguna novetat, sí, no? Sí, hi ha una novetat, sí, sí. Amb l'associació La Xarxa de Banyoles, que són els que estan en conveni amb l'Ajuntament i que ens ajuden a idear la programació. Ja feia temps que pensàvem que hi havia com un forat de programació on no teníem en compte els nadons, els nens més menuts, i en canvi sí que hi havia una demanda oberta dels pares que tenen nadons de 18 fins a 3 anyets que no poden anar a segons quins tipus d'espectacles de teatre, i per tant la novetat és que podem programar un espectacle per nadons, que es diu. Són espectacles que són molt vivencials, molt sensorials, els nens poden estar a l'escenari amb els actors, hi ha molta música, i de la companyia Imaginart, en aquest cas, l'espectacle es diu Sensacional, i ho fem el diumenge 27 de gener. Com que l'aforament és més reduït, fem 4 funcions en comptes de 2, com normalment fem en el teatre, i en comptes de fer-ho en el teatre ho farem a l'auditori. Que per l'espai va millor, no? Sí, potser podem recular la grada, tenim més espai perquè els nens puguin interactuar amb els músics i amb els actors. Sí, sí, sí. Després, a nivell de programació de teatre familiar, el mes de febrer portem Laica, que és un espectacle preciós, va tenir el premi a la millor escenografia i el millor espectacle a la Fira de Titelles de Lleida aquest any passat. És un espectacle de titelles, les titelles són grans. La companyia és Xirriquiteula, sempre intentem portar-los quan fan un muntatge nou. És una companyia de Lleida que està molt i molt consolidada dintre del panorama. Són grans titellaires i tracten el tema en aquesta ocasió de la gossa Laica, que la van fer viatjar a l'espai, pobreta, i no va tornar. És un muntatge molt, molt, és preciós, molt delicat, i potser en aquest cas és una mica pel públic més gran, a partir de 5,
7 anys, depenent del nen i del que estigui ella acostumat a veure teatre. El mes de març hi ha un espectacle per tots els públics, també jo el recomano per adults perquè és molt divertit, que són les Bianquis, que fan el seu segon muntatge per teatre juvenil, que es diu Les Clink. I les actrius són molt i molt bones, canten, ballen i figuren això, que són com personatges que es van reconvertint en animals, en objectes, i interactuen amb el públic, i són molt divertides. El mes d'abril, no me les sé tant de memòria, les de nens, el Set Ratolins. Aquest sí que és un espectacle també per més menuts, és un espectacle de s'ajunta un titellaire, un titellaire amb titelles petitones i un cantautor, i és molt bonic, la història és molt molt bonic. Porten un espectacle que va sobre set ratolins i amb la guitarra va acompanyant tota la història. Aquest sí que el recomanem per a partir de 3 anyets ja poden venir. I al mes de maig portem màgia. Sempre a la xarxa els agrada portar un espectacle de màgia. De fet, ja veus que barregem diferents gèneres perquè els nens puguin veure diferents estils de teatre. I trobar el que els agrada més. Sí, sí. I la màgia els encanta. I sobretot els nens a partir de 7 anys, 9. I portem el Mag Chema, que ja ha vingut alguna altra vegada. Ell ja ha actuat a més de 23 països. És un mag d'aquí que té molta trajectòria internacional en aquest cas, i l'espectacle que porta es diu The Postman, el carter, i està molt bé també per grans, si vols dir-ho. I la xarxa sempre tanca la programació al carrer, en aquest cas a la Plaça Major, i porta un espectacle de circ. Sí, no? D'equilibris, de circ, de malabars. Ho fem a la Plaça Major el mes de juny. La companyia es diu Teatre Nu, que han vingut moltes vegades a Banyoles també, i l'espectacle es diu Teatre Arrossegat de Catalunya. I és això, presenten una companyia així com tronada, doncs que fa malabars i circ. Sí, molt sí, bé, sí. Doncs moltes gràcies per haver-ho vingut a explicar. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Nosaltres fem com sempre una pausa i tornem.